I per tancar les informacions de Sant Jordi, parlarem també de les associacions i col·lectius que van aprofitar la diada per posar una parada al centre del poble. Sant Jordi és també un bon moment per promocionar les activitats de les associacions de Cardedeu i recaptar alguns diners per poder tirar endavant la multitud d'activitats que realitzen durant l'any. Un cop allès, l'Assemblea de Joves, el Camí, l'Escallot i d'altres entitats han aprofitat per vendre llibres, samarretes, roses i productes artesanals. Entre les parades destacava la dels alumnes de primer de batxillerat de l'IES al Suí. Llibres de segona mà a preus populars per finançar el viatge de final de curs a Liverpool. De l'institut vam fer cartells i vam fer propaganda perquè la gent que no tingués, bueno, que tingués llibres a casa, que ja no volgués, pues que ens els pogués donar. I així pues, també un favor per ells, no? Els nostres tots a casa i nosaltres pues, fèiem un bé dels llibres. I així pues, mira, hem aconseguit més de 900 llibres. Els preus i les ganes que posaven els venedors han fet que la del Suí fos una de les parades amb més concurrència de compradors.